Fa només 48 hores, el passeig marítim de les cases estava soterrat de pedres i rocs que les onades havien arrencat de la platja. L'aigua va arribar a les propietats pròximes al passeig i es van produir alguns despreniments en penya-segats de la costa canareva. Les seues platges s'han vist reduïdes a la meitat o han desaparegut i a port de les cases s'hi van enfonsar tres barques. Contra la força de la naturalesa no es pot fer res. La mar és imprevisible i en aquest sentit ho hem pogut comprovar este cap de setmana en els desperfectes que ha causat el temporal marítim aquí a les cases, tant a la zona del port com al passeig. Aquest dimarts els treballs dels operaris municipals d'Alcanar per recuperar la normalitat del passeig i del camí de Sol de Riu ja quasi havien finalitzat. Els tècnics estan redactant un informe que l'Ajuntament enviarà a la Delegació de Costes de l'Estat a Tarragona. Per la nostra part, ja hem transmès als serveis tècnics que ens facin un informe dels danys per a poder instar els òrgans competents, no? A la Direcció General de Costes i a Ports de la Generalitat, pues, a que ens ajuden en el que puguen per a poder recobrar la normalitat en aquesta zona del nostre municipi, no? L'Ajuntament de Deltebre ha signat un decret d'alcaldia per acabar de construir l'escullera a la platja de la Marquesa. El mur que van construir el desembre de 77 metres ha resistit parcialment. L'aigua va acabar entrant per la zona de domini de costes de l'Estat, on l'Ajuntament no havia pogut construir. A l'Ampolla i l'Ametlla de Mar, les onades han endut part de les seues platges i serà necessari una aportació d'arena. El temporal també ha causat desperfectes en barques dels ports de la Cala.